Ja tenim el president del Consell Esportiu del Baix Ebre, Antoni Gilabert. Bueno, torna el cross al Baix Ebre i a la població de Paüls. Destacar també la gran participació que hi ha hagut, no? Sí, sí, la veritat que estem molt contents que després de 35 anys s'hagi pogut tornar a realitzar la segona prova de cross escolar aquí a Paüls. Ha anat tot de cara, tenim un dia excel·lent, han hagut una notable participació, 180 participants. De veritat que estem molt contents també de diversificar aquesta prova esportiva que va rotant. Va rotant pels pobles de la comarca. L'any passat va ser Tivenys, enguany aquí Paüls, i també és una manera de diversificar territori i d'anar rodant aquestes proves per aquests pobles de la comarca que tenen molt bona rebuda, com ho he pogut veure avui. Bueno, també és una manera de que els pobles rurals pues, puguin acollir aquesta pues, quantitat de gent i puguin tindre esport a part del futbol, que és el que sol haver sempre, no? Sí, sí, entenem també en altres l'esport, les esports esportives, com a dinamitzadors del territori i només cal veure la gran rebuda que hem tingut avui aquí a Paüls. Paüls també és un poble que té molta tradició, celebra aquí la Trencacims, una prova reconeguda a nivell internacional, i per nosaltres és un plaer poder col·laborar en l'Ajuntament de Paüls com sempre. Bueno, i ja per acabar, què els diríem als esportistes del Baix Ebre, en concret, els que estan dins dels Jocs Esportius Escolars que organitza el Consell Esportiu del Montsià, no? Del Baix Ebre, en aquest cas, perdoneu. Bé, molt bé, nosaltres estem molt contents de la dinàmica que hi ha de l'esport escolar i popular. Entre els anys tenim proves molt concorregudes, estem molt contents de transmetre este esport en valor, en solidaritat i molt contents de poder tirar este repte endavant. Bueno, pues moltes gràcies, Antoni Gilabert, i bueno, que continueu fomentant l'esport a la comarca. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I ara tenim a l'alcalde de Paüls, Enric Adell. Bueno, han passat 35 anys, tu no sé si te'n recordes, o no havies nascut, o no sé si ell és molt menudet, però bueno, al final ho aconseguit que torni una altra vegada el cross a Paüls, no? Una fita important, no? Sí, la veritat és que molt contents, perquè més de 35 anys després tornem a fer un cross escolar i la veritat és que mos feia moltíssima il·lusió. Jo tenia un anyet, per tant, és difícil que me'n recordi, he vist imatges estos dies per recordar-ho, hem tornat a fer la sortida aquí a l'entrada del poble, al carrer Carretera, i la veritat és que il·lusionats de veure tantíssima participació, perquè no era fàcil, la distància és la que és, però ens feia il·lusió poder tornar a fer una prova esportiva en edat escolar, una prova de promoció, perquè el municipi, la Trencacims, som referents a nivell de curses de muntanya, a nivell de país, a nivell internacional, i ara ens feia falta això i crec que hem d'estar contents i continuar treballant, perquè també és important treballar en la base, perquè entenem que els valors que fomentem en l'esport són uns valors molt interessants. Sí. Bueno, és que parlàvem també de que pobles menys com Paüls, però este tipus de proves pues, bueno, dona valor als pobles menys i trenca una mica pues, tota aquesta història de sempre que parlem dels pobles rurals que s'abandonen, que la gent no va, bueno, contribuir a posar al mapa pobles com de les dimensions de Paüls, no? Bueno, sí, la veritat és que estem fent moltes activitats per a donar a conèixer el poble. Aquí detrás del cartell també es veu, tenim una festa a la Cirera que mos ve moltíssima gent, tenim la Trencacims i intentem fer activitats al màxim possible per a que la gent mos conega en coses positives i crec que un esdeveniment com el d'avui ho és i per tant el que hem de fer és continuar treballant per tirar endavant el municipi, el territori i aquestes activitats conjuntament amb el Consell Esportiu, Consell Comarcal, Diputacions, el que aporten és sumar i el que volem és treballar conjuntament per tirar endavant el nostre territori. Bueno, i què més? Quins altres esports se practiquen aquí al poble? És un poble menut, però bueno, suposo que intenteu, sobretot des de l'escola, no diversificar que els xiquets puguin tindre diverses opcions, no, esportives? Bueno, se fan diferents activitats conjuntament a l'AFA, en cap de setmana, també tenim associacions que faran diferents activitats entre setmana. L'important és que un poble estigui viu, que hi haguen activitats, que la gent participi i nosaltres estem molt contents perquè avui tindre 180 esportistes aquí a Paüls en edat escolar no era fàcil. Ha hagut moltíssima participació també de persones d'aquí del municipi i contentíssims. I ara pues, a l'entrega de premis a gaudir-ho i a veure si l'any que ve podem tornar a preparar un esdeveniment d'aquestes característiques. Molt bé, enhorabona, gràcies Enric Adell, bueno, a continuar fent activitats d'aquestes que fomenten el poble. Moltes gràcies. Moltes gràcies.